Va, un moment. Estàs bé? Ara ja sí. Ai, escolta, Quim Vila, bon dia, Quim Vila. Hòstia, se m'ha enganxat. Oh, per favor. Has de fer un glop d'aigua, eh? Sí, sí. Ai, no, aigua no, que fan l'amor als peixos. L'aigua fa molta angúnia, l'aigua. Et pots empassar coses Destrossa els estranyes. camins, l'aigua destrossa els els camins. camins. El nostre senyor mateix la va convertir en vi. Te'n recordes en aquell episodi de les bodes de Canà? No, no me'n recordo. Són Com una estàs colla per mullar? de teus tots. No, molt bé, fa un dia maco. No? Avui tinc campionat de golf, avui. Sí? Sí, avui faig un campionat de golf. I pots fer bon resultat? Pots guanyar, Quim, o està difícil? Si puc guanyar o puc fotre un ridícul espantós, perquè això, el golf ho té això, Vull dir que amb el tennis tu fots una hòstia a la bola i saps més o menys on caurà. Amb el golf també, però no saps com votarà, saps? Llavors pot anar dintre o pot anar a reticulint de baix. Sí, escolta una cosa, mira, com que demà és Sant Jordi, és aquesta jornada tan bonica d'amor i tothom s'estima i aquestes coses, doncs jo demà foto un bolo a la Sala Bola de Manresa, a les 9 del vespre, faig un especial Sant Jordi, vale? I he fet un recull de cançons d'amor meves per interpretar-les allà com a concert exclusiu. No el faré mai més, aquest concert, més que res, perquè hi ha cançons que tinc ganes de cantar-les i no de cantar-les mai més. I t'explicaré alguns títols d'algunes cançons perquè veieu cap a on va la història. És un concert molt emotiu i molt sentit. Començaré amb una cançó que es diu Què cony vols? Que parla una mica de la desesperació conjugal davant de la insatisfacció, que dius, hòstia, ja no sé què més fer, no? Una altra que es diu M'agrada tot de tu menys tu, que parla... Bona aquesta. Que parla una mica de quan ens enamorem d'un hardware però no d'un software, oi? Que això passa a vegades, amigo, ja t'entenc, sí. Una altra que es diu Ja em va avisar ma mare, que és aquesta de no fer cas a la gent sàvia que t'estima, Una altra que es diu No fa per tu, quants de nosaltres hauríem encertat la parella d'un amic o conegut? Cap, vull dir, sempre no encertem mai, vull dir, no... És veritat. Una altra que es diu Es veia venir, que és la crònica d'una mort anunciada. Una altra que es diu Val més acabar bé i no durar per sempre. Bona aquesta. Que matar els problemes a temps abans que es cangrenin i hi hagi necrosi emocional, no? Una altra que es diu Aplica tu a tu, que és allò que la teva parella consejos vendo i para mi no tengo, moltes vegades, Un clàssic. Una altra que es diu 6 anys són el llindar, que des de la Facultat de Psicologia Carajillera de Barcelona diuen que 6 anys és el llindar màxim perquè la gent es pugui suportar si no es veu gaire sovint, vale? Una altra que es diu El valent estebanisme o l'insolència de l'ignorància, que és dedicada a la Belén Esteban, aquesta. Una altra que es diu Amor de la ceba, que és dedicada a una relació entre dos conveiars que es van conèixer amb un pica-pica d'una plec de sardanes. Una altra que es diu La promiscuitat feta fàcil, que és un tutorial per boomers, això és una versió de la trinca, és un tutorial per boomers de com funciona això dels gèneres avui en dia, perquè és complicadot, Vull dir, pels que som... Una altra que es diu Si em dius adeu, que la vaig dedicar, és una versió de Lluís Llach, dedicada a la Inés Arrimadas quan se'n va anar a Madrid. Una altra que es diu ja acabo, Una altra que es diu En què penses, que és la típica pregunta que fa molta ràbia, també, dius en què penses, no penso en res, si no penses en res estàs mort, doncs penso que al final m'emprenyaré, bueno, etcètera. Una altra que es diu Per què si no et passa res em fas aquesta cara? Que tens res. Quin gran títol. Per què si no et passa res em fas aquesta cara? Una altra que es diu Canviem de pastanaga. Allò moltes vegades necessites incentius nous, saps com la burra de la Sínia que va amplitant la pastanaga, doncs necessites fer un cap d'any a l'estiu, per exemple, per dinamitzar el matrimoni, o disfressar-te de cardenal Richelieu i ella... Bueno, no sé, és igual. Una altra que es diu Visquem separats i morim junts. Pensa que és de les més tendres que tinc, les més emotives. Una altra que es diu Control al suprimir, que és el que s'ha de fer moltes vegades quan una relació no funciona, has de fotre un control al suprimir. I una altra, i per acabar, i així s'acaba la meva intervenció, i moltes gràcies per donar-me aquesta plataforma per expressar els meus sentiments, que es diu Fent la mort de l'amor. Fent la mort de l'amor, molt bé. Tot això demà a la Sala Bola de Manresa a les 9 per reblar la jornada de Sant Jordi. Després de comprar llibres i roses i aquestes coses i haver-se mullat. I a més Manresa mola per fer Sant Jordi. Per tant, aneu a Manresa i aneu a la Bola, que és una sala que té tot l'encant del món. I tant, i sona, i que t'hi cagues. Sona bé. Molt bé, una abraçada, Quim, fins demà. Vinga, vosaltres, dios.